Des del museu, seguint les rutes del noucentisme a Cardedeu, diumenge vam poder seguir el rastre dels cementiris del poble. La ruta, que comença al museu, passa per l'església de Santa Maria, per Sant Corneli, i travessa la riera a tocar on hi havia hagut el safareig, d'allí cap a la creu, per finalment passar davant del Can Xerigot i arribar al cementiri seguint el recorregut tradicional dels cotxes fúnebres. L'itinerari pretén fer un recorregut tant per l'època en què es va construir el cementiri, a cavall de dos moviments artístics, el modernisme i el noucentisme, així com de la història funerària de Cardedeu, des de la Sagrera en època medieval al voltant de l'església fins als nostres dies. També va ser construït per al propi Raspall. De fet, si observem les característiques, veiem que s'adiu perfectament amb tot el que és el conjunt del cementiri. El cementiri és una interessant mostra d'arquitectura funerària noucentista. El seu interès no només és com a referent artístic al món de l'arquitectura, sinó també com a element de documentació històrica local. I tenim doncs aquest primer panteó que serveix com a eix de tot el cementiri. Té una mida que ens permet entendre el concepte del que eren els cementiris d'una època a casa nostra. S'hi troben elements modernistes com el ferro forjat i el trencadís, en contraposició a la planxa metàl·lica i a la decoració ornamental típica noucentista. Artísticament també ha de ser atractiu, etcètera. Hem de dir que és un dels cementiris més significatius de Catalunya i va ser construït entre els anys 1909 i 1921 per l'arquitecte municipal Manel Joaquim Raspall.